Si bé els eixos del Ripollès, en el canvi que l'Artur Mas ens ha manifestat en el seu discurs, vindrà traslladat com una demanda que des de Convergència i Unió fa molts anys que anem pregonant, que és infraestructures, sobretot infraestructures. Nosaltres, a partir d'aquí, hem treballat, estem treballant i treballarem perquè sobretot el tren pugui arribar a l'hora com molt bé la gent demana, ja que el Ripollès sempre s'ha vist afectat per aquests temes. I, entre altres coses, la indústria. El Ripollès ha estat i és una comarca eminentment industrial. Aquí hem de potenciar, com molt bé ha dit també, el petit empresari i l'emprenedor. Ara, aprofitant que ens arribarà un desdoblament en pocs mesos, hem d'aprofitar aquests temes perquè la indústria i el petit empresari es pugui afincar al Ripollès.